Sí. Eso es un fracaso a Luis, al cual hace una puntuación miserable de 77 puntos. Y aquí al gran guayador de la ley también 78 puntos. Desde algunas palabras, indignad, mira cómo se puso tan Luis la plural. Mira cómo se lo ha hecho. Voy a explicar, a ver. Yo era el que estaba jugando a Mandonda Willy y ayudaba a Mandonda y amb una discapacitat evident hem fotut una pallissa a tots. Que però quina cosa tan gorra. Discapacitat evident de plorar tant que però si ho fica a la pantalla. Clar, perquè ens hem canviat. Tu que ens hem canviat? T'ha volgut canviar després de veure que jo he guanyat. Tio, això... Us foteu hostes? Sí. No, perquè mira com te l'ho he dit l'altre ja que... Jo vull veure. No, llevo gafes. I ja? No puedo pegar. ¿Algo a dir? Res. Sense comentari. Molt trist. Oye. Os foteu hòsties? És que si no, el vídeo no val la pena. Res. Sí. Home.